No donar-li de menjar és un maltracte. Denunciar i ajudar a identificar situacions de maltractaments i fomentar el bon tracte i els valors positius cap a les persones grans. Aquest és l'objectiu de Tracta amb Bé, una campanya que l'Ajuntament del Prat va engegar l'any 2013 per sensibilitzar la ciutadania sobre la violència que pateixen algunes persones d'edat avançada. En el marc d'aquesta iniciativa, enguany ha arrencat el projecte Aules amb Tracte a 6 centres de primària de la ciutat. Es tracta d'un seguit d'activitats adaptades a cada cicle de primària i basades en els eixos que conformen el bon tracte. Es tracta de portar a les escoles la primària, com estem tractant a les persones grans, treballar la empatia. Avui, per exemple, estem fent amb el cicle superior una activitat que es diu Contes per fer-se gran. I és a partir d'uns contes entrem en debat sobre diferents situacions que poden estar tenint persones grans. Amb el cicle mitjà fem una altra activitat que consisteix en que venen dues persones grans a l'aula i els nens preparen una sèrie de preguntes i després amb els més petitons, els de primer i segon de primària, es fa una activitat amb les mestres on parlen de les etapes de la vida, no? I ells ens fan un dibuix, ens regalen un dibuix als serveis socials on han de plasmar com s'imaginen que serà la seva vida quan siguin grans. A través d'aquesta proposta, els infants aprenen des de petits la importància de tractar bé a les persones grans treballant valors com l'empatia i el respecte. Tot plegat amb l'objectiu d'acabar amb un fenomen poc conegut com és el del maltractament cap a la gent gran. Sobretot és inculcar el respecte cap a les persones grans i l'empatia, que és algo que ells ja ho tenen. Nosaltres ara estàvem escoltant una mica, no, a la introducció com era la seva relació amb els avis i segurament quan són petits precisament és quan hi ha aquest tracte més de carinyo, més de respecte i potser quan ens anem fent grans és quan entrem amb altres tabús o amb altres estigmes que per a les persones grans. Però penso que és molt, molt important que des de l'escola parlem d'això, de què significa fer-se gran, no? I què ens implica a tots plegats l'envelliment. Aules amb Tracte és una de les activitats organitzades dins de la campanya Tracta amb Bé. Altres projectes que s'hi han desenvolupat són la difusió dels relats amb tracte, l'obra de teatre, escenes amb tracte i la difusió de les imatges de les situacions amb tracte.